Per aprendre a dividir polinomis, el primer que hem de fer és recordar com es dividien els monomis. La divisió de monomis és molt senzilla. El que hem de fer és dividir els coeficients i després deixar la lletra tal com està i restar els exponents d'aquesta part literal. Per exemple, 12x a la vuitena partit 3x a la 6 serà igual a 12 entre 3, que és 4, x i 8 menys 6, que és 2. Per tant, 4x a la 2. Posem un altre exemple. Posem que tenim 21x a la 9 entre 7x a la 2. El resultat serà 21 entre 7, 3, x elevat a 9 menys 2, 7, 3x a la setena. Comencem ara amb la divisió de polinomis. Imagineu que tenim la següent divisió. El que hem de fer és col·locar la divisió que ens donguin de la mateixa forma com col·loquem una divisió normal, amb el dividend i el divisor. I farem la divisió igual que sempre. Busquem un número que multiplicat per x al cub doni 5x a la quarta. Això seria 5x. I ara multipliquem aquest 5x pel monomi de més a la dreta. 5x per 3 és 15x, que el col·loquem a sota d'aquell valor que també té una x. Ara fem 5x per menys 2x. El resultat seria menys 10x al quadrat, que col·locarem a sota del monomi x al quadrat. Finalment, 5x al cub és 5x a la quarta, que col·locarem a sota de l'x a la quarta del nostre dividend. Ara canviem el signe de tots els resultats que hem col·locat i ens quedarà menys 5x a la quarta més 10x a la 2 menys 15x. I sumem. I ens quedarà 6x a la 3 més 12x a la 2 menys 19x més 2. I repetim el mateix procediment. Busquem quin número multiplicat per x a la 3 em donarà 6x a la 3. Aquest valor és el 6. I ara multiplicarem 6 per tots els monomis del divisor. 6 per 3 fan 18, que col·locarem a sota d'aquest monomi d'aquí. 6 per menys 2x és menys 12x, que col·locarem a sota del menys 19x. 6 per x al cub és 6x al cub, que col·locarem a sota dels monomis que corresponen a la x al cub, que en aquest cas és 6x al cub. Tornarem a canviar tots els signes. Menys 6x al cub passa a menys 12x passa a més i 18 passa a negatiu. I fem la suma. 6 menys 6 és 0, 12x al quadrat més 0, 12x al quadrat, menys 19x més 12x menys 7x i més 2 menys 18 menys 16. Aquest valor d'aquí que acabo d'encerclar és el quocient i el que ens ha quedat a baix de tot seria el residu de la divisió.